Precisament la tasca que desenvolupa el CREC ha estat fa uns instants reconeguda durant la gala del Premi Consell de Mallorca a la Innovació Social. Un premi que enguany ha estat per a la Fundació Sonrisa Mèdica. També han estat guardonats la Fundació Tutelar de Mà, la Pastoral Penitenciària i la Fundació Amaranta. El Premi Pere Mascaró als Estudis i Investigacions en l'àmbit social ha estat per a l'Associació d'Entitats Joves i Inclusió. Finalment, el Consell de Mallorca també ha lloat la trajectòria personal i professional de Tomeu Català, president del Projecte Home Balears. Donar importància a tota la feina que se fa, que moltes vegades és una feina anònima, callada, silenciosa, des dia a dia. I, per tant, reconèixer aquesta trajectòria. Hi ha gent que ha dut tota una vida lluitant per una causa, no? Sonrisa Mèdica és un projecte pioner que va començar aquí, a Mallorca, i que després moltes altres entitats han reproduït el mateix model a altres comunitats autònomes, i que després de 23 anys no sols se conegui a la Sonrisa Mèdica, sinó que també se la reconegui, és immens.